1954, els ferreriancs decidiren construir aquesta ermita sobre el puig que protegeix la seva població i el qual els agrada pujar per contemplar les vistes. El comentari que puc fer jo és un poc ampli, perquè vaig prendre part, diguem, quasi en tot, quan es va iniciar la idea i quan es va organitzar el fet de l'ermita que contemplam fa ja una tira d'anys. O sigui que el principal promotor i el principal, diguem, personatge per jo que va dur això per endavant va ser el senyor Olives, en Llorenç Olives Galmés, que per jo era el director meu espiritual i me va fer molt de bé. I ell, i gràcies a ell, es va coincidint en Sant Marià, li va venir aquesta idea, perquè ell era un treballador quasi empaternit, només anava sempre de feina, i feina per jo ben feta. La inauguració de la nova ermita va ser tota una festa popular i religiosa que es va realitzar dia 5 de desembre de 1954. Que quan vam haver format l'equip aquest, vam nombrar una comissió, una per la feina de la construcció, que va ser en Josep Barbé, el fill d'en Joan Barbé. Llavors me van nombrar jo com a encarregat de fer el camí, perquè per anar-hi no s'hi podia anar de per un món. I jo vaig fer feina de muntassó i vaig fer feina d'obrer. Jo era un obrer d'aquesta empresa d'en Joan Barbé. No era mestre jo ni era res. Jo era un operari. Tot ho vam poder dur a terme gràcies a l'esforç i perquè de les reunions i permisos, perquè vam haver d'anar a l'Obispat també per treure el permís de l'Iglésia, però de tot això va ser en Llorenç, el senyor Olives, qui se n'en cuidava, i tot ho vam treure a terme. Se tracta d'una petita ermita situada en el punt més alt de la muntanya de Sant Granot. Conté un petit edifici de 2 metres per banda que allotja a la verge i un pati que la rodeja de més de 10 metres de llargària. L'edifici està dissenyat amb un sol cos i l'únic ornament que té, estructural, és una doble coberta, la primera interrompuda pel cos de coronament superior. Les teules vermelles són la nota pintoresca d'aquest conjunt. L'ermita és obra de l'arquitecte Nicolau Rubió i Tudorí. Jo quasi diria que la Mare de Déu ens va ajudar, que va ser símbol nostre, ens va ajudar a canviar ja el poble amb el sentit inclús de prosperar, perquè era un poble molt pobre, Ferreries. En aquesta època érem la gent havia d'emigrar cap a Ciutadella, cap a Mol, i gràcies, quan van tenir la Mare de Déu dalt l'ermita, sembla que la gent es va encorallar, o ella va ser, jo diria que va ser el punt de partida de pujar al poble, perquè el poble va canviar radicalment en pocs anys. Contemplada des de Ferreries, aquesta ermita és per a la gent que hi puja un pulmó d'espiritualitat. L'ermita de Bellver va ser construïda entre el 12 de febrer de 1992 i el 12 de febrer de 1993.
quan va ser beneïda. L'ermita està localitzada en la possessió que s'anomena així, ubicada en un lloc alterós de la zona des de la qual es contemplen magnífiques vistes cap a Maó, d'aquí el seu nom de Bellver. Està dedicada a la Santíssima Trinitat i a la Sagrada Família, i també a Sant Isidre i Santa Maria de la Cabeça, amb dos copatrons del camp. La façana té una tendència clarament horitzontal. Un primer cos conté l'entrada principal i aquest està coronat per un superior que conforma una espècie de frontó que ressegueix les línies de la teulada a doble vessant i que conté tres obertures circulars, sent la central un rosetó en forma floral. Tres espadanyes coronen la façana. L'interior es presenta una planta quadrada de 10 metres quadrats dividida en dues parts per un arc de pedra vista. Aquí acaba el nostre peregrinatge per les ermites de Menorca. En tot el recorregut ens hem adonat de l'apreci de la gent en aquests espais, motivats per la vinculació i les arrels històriques i espirituals que al llarg dels segles han teixit la nostra idiosincràsia illenca.